Sabadell, amb gairebé 200.000 habitants i cocapital de la comarca del Vallès Occidental, és la principal ciutat del grup de poblacions mitjanes que articulen Catalunya i el segon nucli de població després de la conurbació barcelonina. Nascuda en una cruïlla de camins romans, actualment és el nus de comunicacions més important de Catalunya. Aquesta és la cruïlla de l'autopista que va de França al País Valencià i Aragó, i la que uneix Barcelona amb el Bages i permet accedir al Pirineu central. Dues línies de ferrocarril, la de Renfe, Barcelona-Manresa, Lleida-Madrid, i la dels ferrocarrils de la Generalitat, que l'apropen a Barcelona, fan un total de 5 estacions i un mínim de 5 trens l'hora. Nombroses companyies de transport per carretera permeten el desplaçament de persones i mercaderies. La construcció d'una nova terminal d'autobusos rehabilita l'antiga estació dels ferrocarrils del nord. La xarxa d'autobusos urbans és notable, tant en recorreguts com en freqüències. L'aeroport s'ha convertit en una important base d'helicòpters i d'aviació general privada. La comarca del Vallès Occidental té uns 700.000 habitants. És un dels centres que conformen el creixement català, caracteritzat per ser policèntric. La tradició industrial que s'inicia al voltant dels teixits de llana s'ha anat obrint a altres activitats industrials i de serveis que abasten un territori molt més ampli que l'estrictament ciutadà. Empreses i promotors diversos han advertit aquest dinamisme i trien establir-se a la zona de Sabadell. A més de les bones comunicacions i de la tradició industrial, a Sabadell hi ha un clima de coexistència social i un entorn de parcs naturals que li donen unes constants de qualitat. Indústria i serveis converteixen Sabadell en una ciutat que atrau gent de fora. L'origen de l'actual nucli urbà de Sabadell es remunta al segle XII. Es va formar al voltant d'un mercat que va subsistir fins a mitjans segle XX. A l'altre vessant del riu es troben els vestigis més antics. Prop de l'ermita de Sant Nicolau hi ha les restes de Raona, ciutat ibèrica i romana. Aquest és un mosaic trobat a Raona que representa el déu Neptú. El petit nucli originari es complementava amb la població de les masies i amb l'activitat dels molins que aprofitaven l'aigua del Ripoll. L'activitat industrial, que va començar a mitjans segle passat, va comportar la transformació del nucli primitiu de la ciutat. El 1948 es va obrir el passeig de la plaça Major amb l'enderroc del Pedregà i el 1960 es va eixamplar el passeig Manresa. En els darrers anys s'ha adequat a les noves demandes pròpies d'un centre històric. El desenvolupament urbà de Sabadell, de mitjan segle XIX, va reclamar la realització de projectes d'eixample. L'eixample es va omplir d'una manera equilibrada per la indústria, els populars vapors, i per l'habitatge, els rengles de cases de planta baixa i pis i els casals per a classes benestants.
Aquesta zona, veritable centre històric de la ciutat, es va transformar profundament a partir dels darrers 60s, substituint establiments industrials per blocs de pisos i també per fileres de cases unifamiliars i espais lliures. El creixement homogeni i de baixa densitat, característic de Sabadell, es va veure trencat amb la construcció massiva de blocs d'habitatges per fer front al dèficit generat per l'onada immigratòria. Molta gent va haver de solucionar individualment el problema amb l'autoconstrucció en molts barris perifèrics. Aquest creixement va representar greus dèficits d'equipament i d'urbanització que han estat progressivament corregits. A la darrera dècada, la ciutat ha adquirit certa maduresa urbanística i la sensació de ciutat acabada, a la vegada que s'ha popularitzat el reconeixement dels espais naturals de l'entorn. Durant més de 200 anys, Sabadell ha estat coneguda per la llana. Els paraires, els filadors, teixidors, cosidores de peces, transportistes i fabricants de maquinària han format un substrat empresarial i de treball. Als anys 70, una maquinària poc renovada, una comercialització feble i una manca de diversificació van provocar una forta crisi en el sector tèxtil, ressò de la crisi petrolera del moment. Però la gent de Sabadell va esforçar-se per sortir de la crisi. El desplaçament de la indústria fora del casc urbà i la recuperació d'antics vapors van afavorir les iniciatives per anar endavant. Les arts gràfiques, l'electrònica o la robòtica han estat nous incentius per la ciutat, noves iniciatives que han impulsat la tecnologia i el desenvolupament. El Parc Tecnològic del Vallès, el Laboratori General d'Assaig, el Centre de Tecnologia Aplicada, el Telecom Vallès, el Centre Nacional de Microelectrònica, el Campus Universitari de Bellaterra i nombroses noves empreses han configurat un centre tecnològic de gran pes específic dins d'Europa. Al primer terç de segle, els treballadors van promoure un important moviment cooperatiu per tal d'estalviar i promoure la cultura. La Caixa d'Estalvis de Sabadell va néixer a mitjan segle XIX impulsada per la necessitat d'un estalvi popular. La seva obra cultural i social és especialment important. Les principals associacions industrials i comercials són el Gremi de Fabricants, el Centre Metal·lúrgic i la Cambra de Comerç, la més important de Catalunya, després de la de Barcelona. El Banc de Sabadell s'ha convertit en el primer banc de Catalunya i en una de les principals entitats bancàries d'Espanya, emblemàtica dins del seu camp a tota Europa. Per a protegir-se davant els imprevistos, els sabadellencs recorren a la Mútua d'Assegurances de Sabadell i també a la Mútua Sabadellenca d'Assegurances, que s'ha especialitzat en accidents i salut. El sector comercial experimenta una dinàmica creixent. S'han potenciat nous sectors dins la ciutat i s'han establert grans magatzems i galeries comercials. El comerç ha convertit Sabadell en una referència obligada per a més d'1 milió de persones. El centre històric és només per als vianants, que poden deixar el seu vehicle en aparcament subterrani i visitar els comerços amb més tradició de la ciutat.
L'actual edifici de l'obra cultural de la Caixa d'Estalvis de Sabadell va ser la primera escola industrial, principal centre de formació laboral. La llarga tradició industrial de Sabadell ha propiciat la formació d'una força de treball responsable i amb diversos graus d'especialització. L'estret contacte de les empreses sabadellenques amb la Universitat Autònoma i l'establiment d'escoles universitàries a Sabadell asseguren una formació excepcional per als nous treballadors en contacte amb les tecnologies del futur. El Departament de Promoció Econòmica de l'Ajuntament disposa de més de 8.000 metres quadrats destinats a la formació i especialització laboral. El sabadellenquisme neix com a institució cultural amb la industrialització de Sabadell. L'antiga vila esdevé a poc una ciutat, però sense perdre del tot l'antic caràcter vilatà. El tarannà del sabadellenc neda entre dues aigües i el localisme més exacerbat s'hi barreja sovint amb un vertiginós cosmopolitisme. El sabadellenc és inquiet, neguitós fins a l'absurd. Ell mateix s'observa des de fora, com si la seva part pagesa i ancestral es mofés del que té de ciutadà i d'home de món. Per això l'humor dels sabadellencs tira al negre i a l'absurd. Els escriptors de Sabadell s'han caracteritzat sovint per l'estirabot i l'atzagaiada, és a dir, per un pensament i una obra poc convencionals, com el Cor de Santa Rita, nom pel que era coneguda la Colla de Sabadell. En aquest grup hi trobem Francesc Trabal, novel·lista audaç i home de món, que signà, entre d'altres, un llibre memorable, L'any que ve. I també hi ha Joan Oliver, Pere IV per la poesia, cavaller Garneu i senyor entre homes. El tercer és Armand Obiols, poeta i pensador enigmàtic. I inclouríem també Miquel Carreras, historiador i filòsof, dos registres poc habituals a la ciutat. Pels volts de 1915, en el moment d'arrencada de les avantguardes, Sabadell havia comptat amb el poeta Joaquim Folguera, que impulsà, ben jove encara, tot de publicacions i de polèmiques, com ara arran de l'exposició de l'Art Nou. El pare del sabadellenquisme, però, si cal trobar-ne un, és, sens dubte, el terrissaire Marian Burguès, home radical i precedent notori del surrealisme, amb un llibre encara massa poc divulgat, Sabadell del meu record, una descripció directa i entranyable de l'home que viu i treballa. Els sabadellencs s'han esforçat en crear, animar o revifar els centenars d'associacions que aquesta ciutat ha tingut i té. Actualment n'hi ha 379 de censades, des dels grups esperantistes, els aviadors, orfeunistes, els excursionistes, actualment aplegats a la Unió Excursionista de Sabadell, fins als amics dels ocells i dels coloms, popularment coneguts pels de la combòfila. Aquests són els fundadors de l'Acadèmia de Belles Arts, la institució cultural de Ghana, creada el 1880. Ha estat el focus d'activitat artística més important de la ciutat. A les seves sales hi han exposat els grans pintors sabadellencs de tot el segle i també, en algunes èpoques, els creadors d'avançada, com en l'època notable de la Sala 3, que impulsà i divulgà l'art conceptual a començaments dels anys 70. Deu anys abans, el moviment gallot, sabadellenc i cosmopolita, va practicar un informalisme radical. A hores d'ara, Sabadell té la densitat de pintors per quilòmetre quadrat més alta que podríem trobar a Europa. Hi ha pintors sabadellencs que exposen a París, a Nova York, a Tòquio i on calgui. El Museu de Belles Arts disposa d'una important col·lecció i exposa periòdicament obres d'artistes sabadellencs i d'arreu del món. L'Institut de Paleontologia Dr. Crusafont és el més important de l'estat espanyol.
El Museu d'Història és el testimoni del passat de la ciutat des de l'originari nucli ibèric i romà fins a la industrialització. La història, damunt la qual plana l'ombra senyera de Miquel Carreras, va tenir un valedor en la figura heterodoxa d'Andreu Castells, pintor, editor, impressor i historiador, que contribuïa a fer de l'antic arxiu municipal una institució única. La Fundació Bosch i Cardellac d'Estudis Locals n'és el complement més actiu. I Sabadell també té òpera i orquestra simfònica, la del Vallès. Una onada musical ha envaït les cases dels sabadellencs. I 2 teatres en programació fixa, un de públic, la Faràndula, i un altre de privat, modèlic, el Teatre del Sol, enclavat en una antiga cooperativa. I un seguit de grups de teatre que han donat molts dels actors que avui omplen els teatres de Catalunya. Emissora de ràdio, un diari i emissora de televisió són els medis de comunicació propis de la ciutat. Esportivament, els sabadellencs han fet famós el seu club de natació. A la ciutat li agraden les piscines, cada cop més grans. I en futbol, un equip històric, dels primers de la península. Aquest era l'Atlètic de Sabadell. Des de llavors, l'equip del Centre d'Esports porta un uniforme de la Comèdia de l'Arte. Són els arlequinats. Aquí els veiem, vencent el Real Madrid per 3-2. La innovació, una certa passió pel risc i pocs convencionalismes són les constants de la cultura de Sabadell. El mecenatge actiu d'institucions públiques i privades de la ciutat comença a ser important. Tot plegat és mostra d'una energia poc corrent. Aquest és el polígon industrial de Can Roqueta, sorgit de les expectatives pròpies d'un moment de fort creixement econòmic que han evidenciat la necessitat de noves zones industrials malgrat el poc espai disponible dins el petit terme municipal de Sabadell. Això ha generat la necessitat de cercar l'equilibri entre l'expansió urbana i la conservació d'espais naturals. El sòl s'ha convertit en un patrimoni públic que cal conservar i ben administrar. La històrica barreja de treball i residència ha format una ciutat no sectorialitzada exemplar que no ha de canviar encara que moltes indústries es desplacin fora del casc urbà. El creixement del sector serveis a la ciutat es manifesta espectacularment en la construcció de l'eix Macià. Oficines, comerços, grans magatzems del Corte Inglés, el Sabadell Gran Hotel, la nova seu de les mútues d'assegurances, centre cultural i palau de congressos, junt amb un nou edifici municipal, configuraran el principal centre direccional del Vallès, dotat de tots els avenços tecnològics. Sense marginar el centre històric, en procés de remodelació, on els vianants tenen preferència per gaudir de l'oferta comercial, cultural i d'oci. Recentment s'ha reprès la construcció d'habitatges unifamiliars amb eixida tan característics de Sabadell.
Sabadell és la segona ciutat de Catalunya en la construcció d'habitatge públic. L'empresa municipal Vimusa, en conveni amb la Generalitat de Catalunya, ha construït des del 1980 més d'un miler d'habitatges. Aquests són els de la plaça d'Espanya i avinguda Alcalde Moix. Des del 1986, el Consorci Hospitalari del Parc Taulí agrupa les clíniques La Creu, Santa Fe, Infantil del Nen Jesús i l'Hospital de la Mare de Déu de la Salut. Les institucions de les quals depenien van unir esforços per dotar Sabadell d'un hospital general públic, model sanitari del futur. El seu camp d'influència s'estén a 350.000 persones. El Parc de Catalunya serà el pulmó verd de Sabadell i un dels més grans parcs ciutadans de l'Estat. El projecte de jardinament dels marges del Ripoll recuperarà per la ciutat uns paratges que havien estat d'una bellesa admirada pels nostres avis. Les estacions depuradores de les aigües del riu ja són en construcció. Llocs com Togores, el riu Sec, la Salut, la Serra de Sant Quirze o el bosc de Can Deu permeten un ràpid contacte amb la natura, utilitzant els espais agrícoles com a nous parcs. No gaire més lluny hi ha els parcs protegits de Collserola i de Sant Llorenç del Munt.